L'Auditori Gaudí del Tecnoparc acollirà la 14a edició dels Premis Gaudí Gresol, el reconeixement reusenc que premia els professionals més excel·lents en diferents àmbits. Els premis, organitzats per la Fundació Gresol i l'Ajuntament, comptaran enguany amb un nou organitzador, el Círcul. La festa la volem fer més lluïda i participada. I per això hem buscat la complicitat del Círcul, l'entitat de Gana de Reus, en l'organització d'actes socials i culturals. Molts dels participants som socis de les dues entitats i què millor que unir-nos també en aquesta celebració d'entrega dels reconeguts Premis Gaudí Gresol. Després que l'any passat no es va poder celebrar a causa de la pandèmia, els Premis Gaudí Gresol tornaran enguany amb aforament limitat i mesures de seguretat. L'entitat escollida per ser beneficiària de les recaptacions d'enguany és la Creu Roja. El nostre president enguany ve marcat per uns protocols de caràcter sanitari que, evidentment, la Fundació Gresol i el Círcul complirem estrictament. En primer lloc, dir-los que l'assistència i participació d'enguany se veurà limitada amb el nombre de participants. En edicions anteriors havíem estat més de 400 i enguany la previsió és que, com a molt, arribaríem a 200. Noms com Jordi Basté, Llúcia Ramis, Jordi Juan, Marina Rossell, Sílvia Marçó i molts més seran els premiats de la gala d'enguany, que espera recaptar el màxim benefici després dels gairebé 5.000 euros que es van recaptar fa 2 anys.